Hola, bon dia. Soc Montse Pallarès de Roquetes, que formo part del grup Poemes al vent. I també soc del Club de Lectura de Poesia d'aquí dalt de Gandesa. Vos vull recomanar el poemari El desfollar de les ànimes d'Àngel Martí, que també és un membre del nostre grup. És un poemari molt especial, molt punyent, molt fort, i hi ha un poema molt curtet que m'agradaria recitar-lo, que diu: La passejada del després. He tornat al vell carreró desert, on degustàrem aquell primer bes, quan cada roc era un poema i cada passa un pam d'esperança. I no he retrobat res d'aquell racó, portals deixats amb crits trencats de guerra, velles façanes grisoses dels fums i 100 rostres perduts per la vida. Segurament els meus ulls són humits, o tan senzill com que els teus ja no hi eren.